Hem vingut aquí a presentar un document a la Fiscalia Superior de Justícia de Barcelona perquè obri diligències per veure si hi ha causes penals contra, en el cas del Catalunya Banc i l'auditora Deloitte, perquè creiem que per la informació que hem obtingut a través de la web d'Atac el Poder hem comprovat que hi ha un forat patrimonial de 30.000 milions d'euros. A més, aquesta entitat va rebre diners de fons públics per 12.000 milions d'euros i més de 5.000 milions d'euros d'avals de l'Estat. Llavors, això ha estat així, aquesta presentació, perquè tenim el cas d'una família, que és la família de l'Antonio Llobero i de la Lourdes, que van tenir fa pocs dies un desnonament al carrer Sagrera, instat per Catalunya Caixa, i que el seu pis el vam vendre a Ramat a un fons inversor rus. I per tant, nosaltres entenem que aquesta hipoteca que aquesta família va constituir l'any 2004 va anar a parar amb un fons de titulització que es deia Foncat 4, que aquest fons de titulització està finiquitat. Això vol dir, per tant, que tots els hipotecats van pagar en el seu moment aquests crèdits, i això no es correspon amb la realitat que està presentant i la documentació que presenta Catalunya Caixa. I, per tant, hem vingut aquí a la Fiscalia perquè obre diligències per comprovar si no hi ha un delicte penal en la documentació del traspàs d'aquesta hipoteca i de tota la documentació que ha presentat Catalunya Caixa al llarg de tots aquests anys. I s'admet a tràmit la tramitació d'aquest document per la Fiscalia, vol dir que s'obre una caixa de Pandora en tota la venda del patrimoni de Catalunya Banc, que s'ha venut, ha costat més de 15.000 milions d'euros teòricament a les arques de l'Estat, però que la pàgina web d'Atac el Poder diu que n'hi ha molts més diners compromesos amb això i que, per tant, la ciutadania i els hipotecats que estan sent executats per aquest banc, quan en realitat ja no és posseïdor dels crèdits, sinó que els ha venut més d'una, dues i tres vegades, volem saber què passa.